Doncs estem aquí per la gent que pugui provar el Nissan Leaf, un cotxe totalment elèctric. Estem avui que celebrem la jornada de mobilitat, que és un cotxe totalment elèctric, que no gasta, no s'ha posat ni gasolina ni dièsel, tenim zero emissions, no contamina absolutament res, i amb uns preus ara molt accessibles. Després, és un cotxe amb un nivell de seguretat també molt alt, i molt còmode i pràctic. El Nissan Leaf és un cotxe del segment C, té 5 places, pesa 1.600 quilos i té una autonomia de 150 quilòmetres. La càrrega d'aquest cotxe es pot fer carregant a la casa normal, que tarda unes 8 hores, o amb càrrega ràpida, que en mitja hora el tenim carregat al 80%. La càrrega costa uns 2 euros, la càrrega, o sigui que surt un cost molt assequible. I tema de manteniments, no hi ha manteniments, no hi ha revisions, ni res. I 5 anys de garantia total, amb peces i bateria. Aquest cotxe té es comporta igual que un cotxe normal, tens una velocitat màxima de 160 km per hora, i el que sí que tenim és un estalvi del que és el tema de consum en combustible. O sigui, aquest cotxe va totalment elèctric i representa que un cotxe normal gasta un 6%, i aquest és com si gastés uns 2 litres, els 100 quilòmetres.